Jo nom Cati i estem aquí la meva mare i jo des de l'any 2006, fa 14 anys. I bueno, vàrem començar com una fruiteria. Era una fruiteria que funcionava molt bé, li vaig comprar una dona que era una superfruitera i bueno, les coses va venir la crisi de 2008, això se va començar a baixar un poc i el meu home, que té molt d'inicis i moltes propostes, varen començar a fer suc de taronja. I des de taronja varen començar a mesclar i a fer el millor suc de palma, perquè és que són boníssims, el millor Herbera, ho dic perquè Herbera. I bueno, combinàvem a vendre fruita amb el suc i ensalades de fruita. I bueno, no sé què t'he de dir, m'agrada molt despatxar, tractar amb la gent i bueno, sempre vens tots els matins molt il·lusionada, com anirà tot. I bueno, hi ha dies molt bons, hi ha dies menys bons, i hi ha dies que se fan llargs, i dies que ve gent superagradable, i bueno, te duen una vegada regalos i tot, te conviden a un cafè, és que és superbé tratant la gent. Després també hi ha gent tot el contrari, que no... Bueno, que dius que se'n va aviat. I res, doncs aquí hem intentat sobreviure a tot el que ve en aquesta vida, a el que tenim ara, a el que hem tingut abans. Els estius solen ser molt bons perquè, clar, el turisme aquí a Mallorca és necessari per tothom. Jo, la primera que ho reconec, que lo necessit, vamos. I Herbera és el que aquest any m'ha fet molta falta. Però, bueno, tot això passarà, com passa tot, i seguirem, i aquí lluitant com sempre, i, bueno, esperant, eso, que també sigui avui un bon dia i vendre molt i que s'acabi el gènere i que la gent li digui que tot li ha agradat molt i que estava molt bo aquell meló, aquella cindri. Hola, bon dia. El meu nom és Isabel Mas Guades i tinc el puesto d'aquí dins el mercat que me dedica a xarcuteria i degustació. Des de l'any 91 estic fent feina aquí, som la segona generació i bueno, jo com a dona estic encantada de fer feina aquí. L'horari del mercat sempre m'ha anat bé per compaginar amb la meva família i bueno, hi ha dies que són més durs, un que els altres, perquè bueno, no són la duenya i no me permet potser tenir una sèrie de vacacions, no cuidar tant els meus infants, però bueno, per una altra part estic contenta perquè m'agrada l'ambient, m'agrada tractar molt amb els clients, donar moltes idees i sempre cuidar el que és el mercat tradicional. Soc Isabel Torres i fa feina per Pescados Carmen i duim aquí vaig començar a venir els dissabtes a ajudar de 13 anys i començava a venir cada dia des de 7, entonces ja fa 35 anys que estic al mercat. I aquí, en el gremi del peix, normalment sempre han estat les dones les que han duit les pesqueteries i els homes han estat com una ajuda, però les dones eren les que duien les compres, la venda, els clients i tot, i després aquí nostra, els al·lots i tot el que venia darrere. Hola, jo soc la Loli. Fa quasi 29 anys que faig feina aquí al mercat. Quan jo vaig començar, aquí només hi havia peix, ara hi ha restauració i hi ha peix, les pescateries. La veritat és que aquí les dones som els motors del mercat, més que els homes, val? I, bueno, les coses han variat bastant, no? Antes era tot com a molt d'aquí i ara ja tenim molt més turistes, això ja és més de gent de fora i el que s'intenta és cuidar molt la gent d'aquí, val? El que més m'agrada de la meva feina és cuinar, perquè ho faig en tot el cop, perquè m'encanta, i tractar sobretot amb la gent, i interactuar amb ella, val? Sobretot perquè la gent gran t'ensenya moltes coses, la gent jove amb les tecnologies i també venen i també te diuen coses i la veritat que molt bé, no? I d'aquí, doncs això, de que estàs cara en el públic, però també estàs fent la teva feina i la veritat que és un conjunt molt guapo, no? Aquí a dins el peix, on nosaltres estem, que estem en el bar del peix, pues bueno, tots tenim una relació molt bona dins la pescateria, perquè tots procurem ajudar-nos uns en els altres, no? Perquè al cap de la fi som com una petita família. Soc la Mar. Mira, no, jo fa de 28 anys que faig feina aquí en el peix, en el mercat de l'Olivar,
i bueno, estic molt contenta perquè és una cosa que m'agrada molt, la veritat. Jo m'encanta estar en el públic, però públic de casa, saps? I nosaltres ara ja n'hi ha menys en el mercat, però bueno, lucham i ens agrada molt. Esperem que sempre això duri molt, molt d'anys. Hola, soc na Marga. Duc des de 18 anys aquí en el Mercat de l'Olivar, ara en tenc 41, o sigui que tota una vida. I bé, la meva paradeta se diu és molt bo, del Mercat de l'Olivar, i ens dedicam a productes de les nostres illes, venen sobrassades, formatges, olis, moltes cosetes molt bones. I bé, som mare també, intent compaginar lo de mare, casa i feina, però bueno, tot és molt divertit quan estàs a un lloc que t'agrada, que és tot una família, que els clients són com una família, i bé, seguim endavant. Soc Maria del Mar Benavente, de Noguera, de la polleria Antònia de Noguera, del Mercat de l'Olivar. Duc 31 anys fent feina en el mercat, és una cosa que sempre m'ha agradat perquè ho he vist a la família, que ja hi havia la meva predina, tots els meus tios han tingut puestos en el mercat i ma mare. Jo anava a escola, però sempre m'agradava molt els dissabtes venir en el mercat i a poc vaig acabar d'estudiar i me varen dir si volia seguir o fer feina en el mercat. I vaig optar per venir en el mercat. La veritat que és una vida que m'encanta perquè m'agrada molt la relació amb la gent. La veritat que en quant a amistats fas molt bones amistats, en els veïnats. És vera que és una feina que t'has d'aixecar pret, però bueno, t'aixeques amb alegria perquè fas una cosa que t'agrada. És vera que en el temps ha canviat la manera de servir en el públic, perquè antes potser venies i feies poquets elaborats, més s'enduien les coses senceres o pollastres per fer en el forn, doncs ara no, ara la cosa ha canviat i hem de fer elaborats, croquetes, bistecs rebossats, normal, perquè la dona fa feina i quan t'arribes a casa teva, a lo ràpid i lo pràctic. I la veritat que estic molt contenta de la vida que he agafat. Soy María José Cuenca, Vicente, soy frutera. El puesto era de mis padres, lo llevábamos mi hermano y yo. Mis padres se conocieron en el puesto, era de unos dueños y ellos al retirarse se lo vendieron a ellos. Se casaron y nos tuvieron. Mi hermano estudió electrónica industrial y decidió trabajar en el puesto y yo empecé magisterio y lo dejé y me dediqué también al puesto. Servimos a restaurantes, yates y nos especializamos un poquito en cosas diferentes. Me encanta la vida del mercado, me encanta el trato con la gente. El mercado me gusta mucho, es como un pueblo, es muy familiar. También hay su rencilla la gente y tal, pero si te llevas bien, yo me llevo bien con todo el mundo, la verdad. ¿Qué más? Mi hermano se dedica más a los pedidos, yo cara al público. No soy nada vergonzosa y no sé qué más decir. Especialidades, pues me gusta mucho el tema de las setas y las trufas, el tema de lo que viene siendo un poquito productos gourmet, frutas exóticas, frutas y sobre todo fruta y verdura que no se puede encontrar, ruibarbos, salsifis, micromezclun, sakuras, daikon y toda variedad de trufas, tubermelanosporum, mannatum, mesetericum, ucinatum, aestivum. Hay una gran gama de trufas. Bueno, bon dia, el meu nom és Pilar. Me coneixen aquí a gent per Bassar Olivar. El que més m'agrada de treballar aquí, que ja fa 8 anys que treballem aquí, és el tracte amb els clients, que és el que més m'agrada, el tracte directe. I, la meva afició és la música i llegir molt. Pilar, me coneixen més com a Pilar, i faig feina en el Mercat de l'Olivar, la floristeria, Flors Pilar. Fa 12 anys que duc aquest negoci, ha estat dur i segueix sent dur. El que m'agrada més de l'Olivar és que és la segona família. Tens una família de sang i després tens una segona família de negoci. És que l'has de tenir perquè si no la tens se passa malament conviure més de 10 hores dins l'Olivar. I ha canviat el mercat, ha canviat.
per part ha canviat cap a bé i per part ha canviat cap a malament. Hi ha les dues coses. Enyor l'antic, però bueno, ens hem d'anar modernitzant. I la dona jo la veig aquí en el mercat com a dona lluitadora. Yolanda Monteagudo, faig feina en el mercat de Solivà, tenim un puesto que són les cireres, és una fruiteria. Bueno, fem feina amb el meu home, el meu fill, una lotota que ens ajuda. Estic content de tenir aquí el puesto, és una cosa que me feia molta il·lusió, me va costar un poquet agafar-la, però al final ho vam aconseguir, el meu home ja feia feina d'això i després la veritat que va ser una oportunitat. I estic molt content, ha hagut un canvi, els anys enrere hi havia moltíssima més de gent, fa un parell d'anys que ha baixat un poquet, però hem de dir que la gent és molt leal, no puc dir que no, i estic content perquè cada any fem un poquet més de client, no m'esperem queixar amb això. Després, bueno, per dir, hem combinat la feina, per jo, quan som dona, en la fruiteria bé, no puc dir que no, m'ho aixecam molt pres, però contra resta després tenim quasi tota l'hora baixa per nosaltres. I estic contents amb aquesta feina, no puc dir que no.